Les instal·lacions de l'Ajubiat estan acollint el Campionat de Catalunya d'Esgrima. Estem amb Dani Bello, que és el director esportiu del Club Esgrima Manresa. Un club que cada vegada va més, que no organitzen activitats i que potser també amb motiu d'aquesta celebració del Manresa 2024 heu estat capaços de portar el Campionat de Catalunya, no? Explica'ns una mica com ha funcionat tot això. Sí, correcte. Nosaltres en principi hem fet una aposta a través de l'Ajuntament, de la competició. És una de les competicions més importants de la temporada a nivell autonòmic i sempre és una alegria el poder portar l'esgrima aquí i el poder intentar que l'esgrima pugui créixer. Ja portem uns anys aquí a Manresa intentant que els nostres esportistes puguin fer resultats i bé, treballant dia a dia perquè coses com la d'avui es puguin arribar a fer. El Club Esgrima Manresa va tenint vida i va tenint força organitzativa, no? Sí, la veritat és que sí. Nosaltres ja hem muntat competicions com aquesta, com el Campionat de Catalunya. L'any passat també vam muntar una competició molt important, que és una lliga nacional, però que està oberta també a tota la gent d'altres països. I bé, contents de poder comptar una vegada més amb organitzar un esdeveniment així amb l'Ajuntament. Tenim la sort també que al final ho hem pogut fer aquí a l'Ajubiat, estem contents també pel tracte i seguim treballant dia a dia. I a nivell competitiu, en quin moment està el Club Esgrima Manresa? Bé, estem en un moment realment, tenim nois que estan fent resultats a nivell tant autonòmic aquí a Catalunya com nacionals com fins i tot internacionals. De fet, aquesta temporada jo estic molt content perquè tenim uns nois que han fet competicions amb gent d'altres països internacionals i tenim un noi que ha quedat primer. O sigui que realment l'esforç del dia a dia i l'esforç de totes les temporades que portem d'experiència ens ajuda a poder arribar fins aquí. L'esgrima a Manresa, si més no, és un esport minoritari. M'imagino que la captació també és important per a vosaltres, no? Sí, realment costa molt, costa competir contra altres esports, com el futbol, com el bàsquet, com el tennis, però sí que és veritat que podem afegir-li el punt de qualitat que estem donant. Sí que és veritat que podem aportar uns joves tiradors, uns joves esportistes que amb les ganes i la motivació poden fer resultats, però sí que és veritat que costa, és un esport minoritari. Què s'ha de fer per practicar esgrima a Manresa? Res, simplement s'han de posar en contacte amb el club, amb l'entitat i dir de voler provar una classe. De fet, les classes de prova són gratuïtes perquè la gent provi a veure si li agrada l'esport, si li agrada l'ambient, la gent, el fer servir una espasa per poder atacar i defensar-se. És un esport molt maco i jo realment recomano que la gent, encara que sigui una vegada, que ho provi. On entreneu? Ara mateix estem fent servir l'Escola Bages, també pels entrenaments. És possible que més endavant canviem d'espai, però de moment seguim igual a l'Escola Bages i fem tots els entrenaments allà.